Ah, Antoni Solana. S'ha parlat que és un tema de conscienciació i per això es necessita fer difusió, es necessita un procés de desmitificació de l'actual visió del món dominant, que podria passar, per exemple, per fer un diccionari de paraules. Si veiem com moltes paraules es manipulen o perden significats, des de la sostenibilitat fins a la paraula pau, s'hauria de desmitificar aquesta solució única que és consumista i mercantilista a través de diàlegs. Diàlegs, debats, difusió d'accions concretes i de temes així, grans temes, que són transversals com gairebé tots. S'ha parlat del tema de la salut ambiental, que inclou tots els temes de contaminació, i no vol dir només salut de les persones, sinó salut de la persona, de la societat, del planeta, inclosos tot el planeta i seus vius. S'ha parlat d'un altre gran tema, que és el canvi climàtic. Llavors s'ha fet, sí que hi ha una llista d'experts, per exemple, amb el tema de la salut ambiental, està l'Elisabet Silvestre i el Mariano Bueno, el Josep Martí i la Carme Valls, i en el tema del canvi climàtic, els noms d'Ernest García, Josep Antequera i tota la gent que està a l'Oficina del Canvi Climàtic de la Generalitat de Catalunya. Ja està.